Bon dia des de Masella. Mireu, últim dia de la temporada per mi, així que arriba el moment d'explicar-vos en quina roba m'he equipat, que ja ho veieu, Helly Hansen. Es tracta del model Beetle Race. Aquest model és el que fa servir a l'equip d'esquí alpí de Noruega. I de fet n'hi ha dues versions. Una és la que porta tots els logotips de patrocinadors i l'altra la que no en porta tants, que és la que porto jo. Les prestacions són exactament les mateixes. I us he de dir que, per exemple, com que estava destinat a l'equip de competició, té unes empunyadures molt amples. Per què? Perquè els esquiadors no volien posar-se i treure la jaqueta sense haver-se de treure els guants. Pel de més, per exemple, tenim aquí la butxaqueta pel forfet, tenim aquí una butxaca pel telèfon mòbil, tenim una caputxa ajustable, en fi, hi ha tota una sèrie de característiques que els trobareu ampliades al diari de la neu. Per anar acabant, dir-vos que l'he provat en totes les condicions climatològiques possibles. En dies de molt de vent, en dies de pluja, de boira, d'aigua-neu. No us he de dir altra cosa que el seu resultat ha estat perfecte. Cap queixa, tot el contrari. Un equip calent, però a la vegada transpirable. No m'allargo més. Si voleu renovar el vostre equip de cara a l'any vinent, tingueu-lo en compte i, per part meva, dir-vos que ja ens centrem en la campanya d'estiu i que, per tant, molt aviat us explicarem en què ens equiparem de cara a les properes sortides de trekking i senderisme, també amb Helly Hansen. Va, fins aviat i ens anem veient o a la muntanya o per pantalla. Adeu!